aquí, doncs et dirien, doncs bocat, segur. No tinc cap mena de dubte. Si haguessis trobat feina? Trobat feina, llavors seria una altra cosa. A veure, si es tenen diners... Vale, marxem ja? Què voleu marxar? Ara que estava gravant mentre com discutíeu a veure si feia falta portar bocata o no. A veure... I el vi de casa, amb un tintor. Un moment, us explico una mica la situació. Ara mateix estem parats, a punt de tornar, acabem de fer balanç econòmic, i aleshores, aquí tenim les factures, aleshores aquests dos individus i jo estem discutint sobre la idoneïtat d'haver dinat en aquest restaurant del vídeo d'abans. Segons l'Alexis, pots exposar la teva teoria ara mateix davant dels espectadors. Sí, ho he repetit molts cops ja i no sé, però jo penso que una excursió, un viatge sense restaurant és com un pastís sense xocolata. Per tant, per tu ha estat genial el que hem fet. Saps? Bueno... Que no ha estat desperdiciar els diners, diguem-ho d'aquesta manera. A vegades dina millor, a vegades pitjor, però home, està bé de provar com es menja el poc de... I què deies de que es queixava el Cosimo? De que també era divertit veure com el Cosimo es queixava i tal, no? Sí, li ha passat el Cosimo al menjar. Aquí tenim una opinió diferent, que és la del senyor Serra, en la qual ell comenta una cosa diferent. Què dius, tu? Jo estic d'acord amb l'Alexis, el que passa és que al no tenir diners, llavors dic, s'ha de reduir despeses, en aquest cas. Quan pugui treballar i tingui molts diners i tot això, no... Home, ara aquest viatge ens ha costat 33 euros per persona, no? Sí, més de la meitat han estat pel dinar. Però bé, mira, com som gent que ens ho podem permetre una vegada de tant en tant, especialment aquest home que ara no tindrà més temps lliure ni caps de setmana ni res, doncs suposo que podràs valorar-ho i assaborir-ho bé. Oi que sí, Alexis? Sí. Molt bé. Doncs a partir d'aquí crec que podem deixar-ho, no? Jo no surto mai als vídeos, gravem una mica, que també vull sortir. Però què tens a dir, tu? No sé. Ja, encara no està... Jo estic en un terme mig, perquè jo... Ara, hauríem d'enfocar des d'aquí que li dona millor la llum. Sí? Que tu et penses que saps de cine, però després no tens ni idea de fotografia. Bé, sí, l'opinió del senyor Cosimo... La gent ho veurà torta, perquè la gent ho veurà... Has de girar-ho així. La gent ho veurà així. Ai, no, perdona, perdona. M'he equivocat. Com estaves fent tu abans estava bé. Sí. Perdona, què vas a dir? No, que ja podies exposar la teva opinió sobre el fet de dinar fora o deixar de... A veure, la meva opinió és un terme mig entre l'Alexis i el David. Perquè jo l'època motxillera fa temps que l'he passat, però per tant m'agrada anar... Jo no vull passar-la directament. Exacte, jo l'he passat. Però clar, també em fan mal 17 euros per un restaurant del qual reconec que m'he queixat molt perquè m'han donat 2 plats. És que un moment, això us ho he d'explicar. Si m'envien un plat amb un pèl enorme, òbviament jo el que faig és cridar al cambrer. No me'n recordava d'això. De manera educada li dic, perdona, li dic, mira, i el tio, i jo, mira, i el tio, li trec i diu, i se'n va. Maleducadament i sense dir-me res, i amb un cara de mala hòstia. Acto seguido, com es diu en espanyol, i això queda molt bé, torna al mateix cambrer amb la cara de capullo que tenia per donar-me el plat de més, que per ser una copiada de l'Alexis. M'havia copiat jo perquè pensava que ell tenia bon gust. Però és que resulta que amb el segon plat que em porta hi havia un altre que veia exactament igual que el primer. No, més llarg. O més llarg. Però no era idèntic, era el... ¿Quieres caldo? Pues dos tazas. Aleshores, com jo soc una persona que no m'he volgut fer mala sang, expressió que ha dit l'Alexis mentre dinàvem, doncs he passat una mica del tema i m'he cagat amb la mare que va parir el cambrer i m'ho he menjat. Després... A veure, el que t'has menjat? M'he menjat un plat del vídeo que heu vist abans, d'aquelles coses de musclos... Però què has aconseguit menjar-te, tot allò? Perquè jo no sé si pensava que es menjaven també. Jo m'he menjat els musclos, m'he menjat uns càrgols molt estranys que tenien terra, i el canc, direm que no... Com es deia allò? El cranc. Era un cranc, tal qual. Doncs no me l'he menjat. Per tant, una merda total. I les ostres tampoc, De segon m'he demanat... Les ostres no me les he menjat mai. Les ostres se l'ha menjat aquest. Vosaltres no sabeu el que és patir. Per cert, fes un parèntesi i tu explica l'experiència de menjar-te una ostra, la primera ostra de la teva vida, que és un menjar exquisit, que a tothom li encanta... Menjar-se una ostra és com menjar-se una polla. Quan ho has fet ja no t'oblides mai. Això significa que ho has fet, Ai. Però vols dir que la textura és similar? No. Aviam si pots repetir les paraules que has dit just quan has tret
l'ostra de la seva closca amb la forquilla i abans de ficar-te-la a la boca. Bueno, a mi m'ha semblat que tenia un aspecte viscós, gelatinós... No, llafiscós i gelatinós. Llafiscós? No. I que normalment no acostumo a menjar-me invertebrats, però... Llavors, les gambes ben bones les gambes no? Sí, però invertebrats llafiscosos no. I llavors me l'he ficat a la boca, tot gaudint, bàsicament era com... És que no sé com descriure-ho, però com ficar un tros de plàstic al mar durant un mes i després ficar-se a la boca. Doncs era una mica això. Després el Cosimo, amablement, perquè ell és molt bufó, m'ha dit que... És que no surt a quadre, no? M'ha dit en Cosimo que si no estaven ben rentades, entre parèntesis, possiblement aquesta teva no ho estava, perquè al restaurant hi ha pèls per tot arreu, doncs llavors això produeix malalties endogàmiques, intestinals i terribles. Llavors ja m'he arruïnat ja el dinar. Després també m'han donat un tros de carn ensangonada, que a mi m'ha agradat, però qualsevol mortal allò no s'ho menjava ni d'això, i bé, i el millor era el postre, això sí. Bé, aviam, pel que fa al segon plat, la paella, que jo ja he comentat que a mi no m'ha... La paella, bàsicament, era... Gira la càmera ara, així com t'he dit abans. Exacte. És que m'agrada tenir plans més llargs. Veus? Ara feu una mica més, no? Guapo, gràcies. Guapo. La paella era bàsicament una mica d'arròs barrejat amb una espècie de suc que l'havien donat aquest com a primer plat, amb salxitxes i embotit. Llop adobat era. I un crac, un altre. O sigui... Allà s'hi sobre les cracs. Exacte. Home, però tenia sabor, almenys. Sí, molta concentració de material orgànic allà barrejat. Tots els plats que cuinen els agafen i es fiquen a l'aigua del mar durant un mes i després els serveixen. Fa molt... Bé, el tema està que he menjat... Allò ha estat una puta merda de primer plat. Segon, encara pitjor. I això que tenia ganes, aquests dos cabrons han begut vi, jo he begut aigua. Però un vi deliciós. M'hagués volgut demanar una gasosa. I tercer, el postre, l'única cosa que he pogut menjar, una mica de gelat a la xocolata. Els propietaris eren uns gitanos maleducats que parlaven espanyol i a més, també hem de dir que al marxar ens han cobrat això, espera, això, una factura ben maca de 52 euros. No es veurà, però aquí està. 52 euros per aquesta... això. Per tant, resumint, sí, està bé menjar al restaurant... Xe Pujol, Xe Pujol, hòstia, estàs en foc una mica. Sí, és que no es veu, és igual. El restaurant posa Poit Forat, Port de Vendré. Sí, bé, és igual. L'important, Alexis, és que... Recomanem. És que m'agrada, la meva teoria, l'Alexis era d'anar-hi, era de vegades millor anar, la meva postura és hem fet bé d'anar a un restaurant, però no què. I potser ens hauríem espavilat més si haguéssim estat una mica més intel·ligents. Ens hauríem hagut de demanar un primer plat, però és que això... més bo, amb un altre restaurant. No, però saps què passa? Això, si no ho coneixes, mai saps, i aviam, hem vist. Calla, per tant, hauríem hagut d'anar amb McDonald's. Jo ho deia, un menú de un amb Big Mac, amb patates hauríem menjat de puta mare, amb això. Però és que jo, si me'n vaig fora, m'agrada també menjar algú típic del lloc aquell, o típic o no típic, no? Però per cert, aquest home s'acaba de gastar 2 euros en un massatge a l'esquena. Sí, amb un sofà d'aquest. Pròximo, un parèntesis. Què penses del partit Plataforma per Catalunya?